Molt bon dia a tothom. Senyora tinenta d'alcalde, responsable de moltíssimes coses a l'Ajuntament de Barcelona, però fonamentalment en aquests moments de promoció econòmica, resta d'autoritats presents a la sala, senyor degà del Col·legi d'Economistes de Catalunya, membres del plenari, del Consell, senyores i senyors, vull manifestar la meva satisfacció per, com deia la tinenta de l'alcaldia, per estar present en aquest acte. I és una satisfacció, en primer lloc personal, perquè, com ha dit molt bé la tinenta de l'alcaldia, és la primera vegada que intervinc després del meu nomenament com a president el 19 de març, i en segon lloc és institucional, perquè poder presentar una memòria que posa en relleu una realitat econòmica, la de la ciutat de Barcelona, que continua avançant en la posada en marxa de polítiques públiques que permeten avançar en la millora del teixit productiu, en la creació d'ocupació de qualitat i en la correcció i reducció de les desigualtats existents, és, òbviament, al meu parer, molt positiu. Des del Consell és un organisme, com saben, que compta amb la participació de les organitzacions sindicals i empresarials més representatives. El nostre sant disseny, el nostre ADN és el diàleg social, el diàleg social, el social dialogue. I ho dic perquè en poc temps pràcticament tindrem el nostre web en les 3 llengües. I jo crec que això és important, el diàleg social, perquè, en definitiva, el que fem des del Consell és informes i elaborem propostes i recomanacions perquè els poders públics, òbviament, si volen, els puguin prendre en consideració. I fem propostes, informes, elaborem recomanacions, no d'una forma teòrica, sinó amb un intent del que ha de ser la nostra activitat també, i de tots els poders públics, millorar les condicions de vida de la població. I no és per casualitat, permeti'm destacar-lo, que els 2 primers informes que s'han presentat durant el meu mandat i que provenen de l'etapa de l'anterior president, etapa molt profitosa, com sempre he dit, del senyor Francesc Castellana i Aragall, han estat el dret a l'habitatge i la situació de les dones en el mercat laboral de Barcelona i la regió metropolitana. I avanço que en pocs dies farem la presentació de l'informe als fluxos migratoris, l'assentament territorial de la població a la ciutat de Barcelona i a la regió metropolitana, amb vocació de fer propostes i d'obrir un debat que sigui seriós, rigorós i que surti de les meres paraules, de les meres frases i que es centri en la realitat de la nostra població, de tota la població. Com de seguida exposarà un representant de la Comissió Executiva, el senyor Marc Minguillón, per sintetitzar la memòria, jo únicament els diré que Barcelona és una ciutat viva, diversa, que mira cap al futur i al mateix temps està canviant el present, que té 182 nacionalitats i que ha de gestionar polítiques migratòries, tenint present una dada que de vegades se n'oblida, que és que arriba bona part de la població amb una elevada titulació, amb una molt bona titulació acadèmica i professional, i que hi ha un repte important que no afecta, no li pertoca directament a la ciutat, però que també li afecta, com és el reconeixement d'aquestes titulacions, d'aquestes qualificacions, per no perdre talent, per no perdre talent. L'activitat productiva és obvi que es centra majoritàriament, com de seguida s'explicarà, en el sector serveis, però, i el sector turisme, l'àmbit turístic és un dels aspectes més importants, també s'ha de gestionar la complexitat del sector turístic, però les organitzacions sindicals i empresarials sempre ens recorden la importància de disposar d'una activitat industrial d'alt valor afegit i també de tirar cap endavant aspectes com els que genèricament podríem incloure dins de l'economia digital. N'estic segur que la senyora Raquel Gil, que ha estat aquest matí en un acte de presentació d'algunes d'aquestes activitats, de ben segur haurà sentit parlar
de totes aquestes noves, o no tan noves ja, realitats econòmiques i socials. I tot això per aconseguir una millora de l'activitat productiva, sí, una millora de la productivitat també, i una millora de la qualitat de vida, perquè al cap i a la fi el debat és de qualitat de vida. I la qualitat de vida significa per molta part de la població el disposar d'unes condicions laborals dignes, terminologia de l'Organització Internacional del Treball, i una protecció social que li protegeixi davant de situacions de risc o de pèrdua d'ocupació. I jo crec que les dades estadístiques del propi Ajuntament ho demostren, que les dades d'afiliació, desocupació, del Servei d'Ocupació de Catalunya, per suposat, d'afiliació a la Seguretat Social, demostra que estem en una situació millor de la que n'hi havia fins i tot abans de la pandèmia i que, per tant, en alguns moments estem fregant una situació de plena ocupació. Però la situació de plena ocupació no ens ha fet oblidar que hi ha diferències molt importants entre els districtes, entre els barris de la nostra ciutat, i les polítiques de cohesió social són necessàries, i d'aquí l'actuació dels poders públics, i d'aquí també les propostes que podem fer des del Consell. Hi ha una idea que jo crec que és important per nosaltres. Cal reequilibrar la part econòmica i la part social. Cal reduir i no incrementar, per suposat, les desigualtats entre aquella part de la societat que s'ha beneficiat, que s'està beneficiant de les polítiques econòmiques i socials, i aquella part de la societat a la que no arriba ni totalment ni parcialment les grans xifres econòmiques que demostren que la situació econòmica és molt bona. I no únicament a Barcelona, o no únicament a Catalunya, sinó també a Espanya, que ha estat reconeguda pel Financial Times com l'economia més profitosa en termes de creació d'ocupació a tota Europa. Tantes vegades hem repetit que les polítiques de formació i d'adaptació permanent als canvis són necessàries, que pensem que tot està fet, però no. Les dades de les oficines d'ocupació ens demostren que hi ha una part important dels joves que tenen com a màxim el títol d'educació obligatòria i que són necessàries polítiques per tirar cap endavant, també la seva integració en el món laboral. I tantes vegades parlem de formació professional que hem de seguir insistint perquè és un àmbit molt important davant de la quantitat d'oficis, professions, ocupacions que demanda el nostre teixit productiu. Barcelona no es tanca a les seves fronteres territorials. La xarxa de transport públic, la connectivitat del transport públic, jo crec que és un dels aspectes més cabdals, més importants del futur immediat, per no dir del present, i que significa que aquí estan implicades totes les administracions, no únicament l'administració municipal de la nostra ciutat, sinó de tot el territori de la regió metropolitana. I Barcelona és una ciutat que mira al món i que practica, i ho hem vist durant les festes de la Mercè, polítiques de cohesió social. En un moment d'incerteses polítiques econòmiques, socials i culturals, on per part d'alguns sectors polítics i econòmics es deixa de banda totalment la solidaritat, la cohesió social i en polítiques que beneficien a una part molt petita de la població i que afecten negativament a una gran part d'aquesta. Vaig acabant la meva intervenció agraint al senyor alcalde, Jaume Collboni, a la senyora tinenta d'alcalde, Rachel Gil, l'oportunitat que m'han donat de participar, com deia ella, en aquesta tasca il·lusionadora. Òbviament, el meu agraïment a les organitzacions empresarials i sindicals més representatives que sempre aporten moltes idees, moltes propostes, moltes recomanacions d'interès en el debat dialogal, perquè es pot dialogar, es pot tenir conflictivitat i al final, com saben els negociadors dels convenis col·lectius, arribar a acords. I, òbviament, també agrair durant el meu primer mandat, les relacions que he tingut amb els diferents grups municipals de la ciutat de Barcelona, que també ens han fet arribar propostes des de diferents perspectives, però totes elles tendents a la millora de la realitat econòmica i social de Barcelona. I, òbviament, a tot el personal, ja ho ha dit la senyora Raquel Gil, de tot el personal del Consell per la tasca duta a terme. Acabo
amb una reflexió final d'un minut. Com he dit abans, Barcelona és una ciutat viva, diversa. Jo m'atreviria a dir, i espero que la senyora tinenta alcaldia no s'enfadi, un xic cara davant de la realitat d'altres ciutats europees en aquests moments, de cost de vida, però jo crec que el més important és no deixar ningú enrere, no deixar a ningú enrere. Jo crec que és aquest el repte que tenim des dels poders públics, des de les organitzacions socials i empresarials, des de les institucions en general, i modestament, en la mesura de les nostres possibilitats, el Consell Econòmic i Social i jo personalment tractarem de seguir avançant en aquesta línia. Moltes gràcies.